Moltíssimes gràcies a vosaltres per ser aquí. M'agrada que sigui el primer llibre del Joan, m'agrada que sigui també doncs, una mica la descompressió després d'un confinament, que mica en mica esperem que es vagi acabant. Pels editors, com ja sabeu, també ha sigut complicat i nosaltres no fèiem cap presentació de cap llibre des del mes de setembre i llavors també va ser incòmode. Però bé, en tot cas, la qüestió que ens du avui aquí és el llibre d'en Joan. Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, que és un llibre que m'arriba a la tardor i va ser una gran sorpresa. Va ser una gran sorpresa per dos motius. La guerra de Bòsnia, i en Manel Vila ho diu en el pròleg, la guerra de Bòsnia, i el Joan també ho diu a la seva presentació al llibre, ens va quedar incrustat al cervell de la meva generació, no només de la meva generació, de la del Joan, també de molta altra gent, però ens va frapar molt perquè érem adolescents. Ens havien explicat que aquestes coses a Europa ja no passaven, però és que ens havien explicat que el bloc de l'est, i entre ells la Unió Soviètica, eren eterns. I no, i feia un parell d'anys que el mur de l'est havia caigut, feia un parell d'anys que estaven passant coses que en teoria no havien de passar, feia un parell d'anys que Europa estava canviant, que tot s'estava resituant, Alemanya es reunificava i per tant vèiem la història en marxa. Poc després hi va haver algú, el senyor Fukuyama, que va dir que allò era el final de la història. Hem vist que no, hem vist que tenim història per estona, que la història continuava en marxa i moltes vegades a desgrat de tots, amb successos com les guerres dels Balcans i en concret la guerra de Bòsnia. Un llibre que va ser una sorpresa, no només per això, perquè em va retornar una memòria que era molt punyent però també una mica enterrada. Al cap i la fi, just al novembre, la tardor passada, va fer 25 anys dels acords de Dayton, que van posar final a la guerra de Bòsnia, no al cicle de guerres dels Balcans, però sí a la guerra de Bòsnia, i per tant arribava en un molt bon moment. Al final del setge va ser una mica posterior i la guerra començava doncs ara fa 30 anys aproximadament. I l'altra cosa que em va sorprendre més va ser com de distorsionat tenia jo el record d'aquella guerra, perquè el que jo recordava d'aquella guerra era el que va passar després, no el per què va començar. I llegint el llibre d'en Joan em vaig adonar d'això i vaig dir, ostres, si jo he caigut de la figuera d'aquesta manera, aquest és un llibre i aquesta és una expressió de la qual se n'abusa massa, això que diré jo ara. El del Joan és un llibre necessari. Aquesta expressió no m'agrada gens, però és que en aquest cas resulta que és veritat. I és necessari perquè caiguem de la figuera i ens adonem com va funcionar realment aquella guerra, per què es va motivar, com es va desenvolupar i com es va acabar. I sobretot, que això és el que menys ens han explicat, què ha passat durant els 25 anys posteriors. Que això és el que a mi em va deixar absolutament astorat. Que és la confirmació de com la pau no sempre és una alternativa feliç. És millor que la guerra. La pau sempre és millor que la guerra. Però no sempre deixa un escenari que sigui idíl·lic ni molt menys millor que anterior a la guerra, com crec que és aquest cas. Per part meva, res més. Anirem xerrant, però cedeixo la paraula a l'Edin, sisplau, com vulguis. Moltes gràcies. Doncs jo a Joan el vaig conèixer a l'estiu del 96, quan juntament amb un grup de joves de Bòsnia i Hercegovina, de Mostar concretament, el vaig néixer jo. M'agrada dir Bòsnia i Hercegovina perquè utilitzem la paraula Bòsnia, però hi ha una cinquena part del país que no és representada per aquest nom, llavors m'agrada utilitzar com podeu imaginar, soc d'Hercegovina, llavors això de dir Bòsnia em rasca una mica allò
Dius que el sud també existeix, no? Allò que diuen de Terol. Doncs el vaig conèixer el 96, a l'estiu. Jo vaig estar al grup dels que van venir a Mataró, estava acollit a casa d'una família, que després em va acollir després uns quants anys, fins al 2008, i això els agraeixo molt. I el vaig conèixer perquè ell tenia un altre noi del grup a casa seva. Jo parlava castellà, era l'únic de tot el grup que parlava castellà perquè ja havia treballat d'intèrpret durant la guerra a Mostar, i vam estar xerrant i en un moment em va dir sí, perquè jo és que tinc a casa, tinc un mapa de Bòsnia i quan les notícies de la guerra anava ficant les banderetes, com anaven els diferents canvis en les batalles i qui anava agafant qui. I jo, bueno, allò mirada de un friki, no? Si se pot dir, en el sentit de la paraula, no? De que ho tenia ben estudiat. I parlàvem d'una altra cosa i de cop i volta li dic sí, perquè el primer ministre vostre, crec que era Kapetanovic, i li dic, no és el Silajic? I em va dir, no, que el gener ja va sortir. I jo vaig quedar amb cara de aquest no només que sabia de Bòsnia, sinó que sabia encara més de qui estava en el govern que jo que vivia allà, en teoria. Llavors ja em començava a ensumar una mica que el tema de Bòsnia a ell li arribava molt, i també que això de recopilar fets i fer-se la idea per a fer després, no sabia que acabaria sent periodista, però no m'estranya, ja tenia traça, no? Inclús en aquella època. Després també li he d'agrair que em va introduir al rock català, que el desconeixia. Després, al tornar jo a l'estar vivint a Mataró, no coincidíem gaire, però sí que vam coincidir uns aproximadament 9-10 anys després. Vam fer el documental dels ponts de Mostar. Jo era una mica allà el fil conductor i vam passar una bona temporada per els diferents llocs allà a Bòsnia-Hercegovina. I llavors vam retrobar-nos d'una certa manera, i de tant en tant doncs, ell seguia fent articles i fent les seves cabòries sobre Bòsnia i em contactava, escolta, aquí què diuen, o en aquest article d'aquí jo he entès això és el que diuen, què opines tu? I també l'any passat també vam estar en contacte pel documental de l'última cinta de Srebrenica, es diu així? Des de Bòsnia. Sí, des de Bòsnia, això. L'última cinta des de Bòsnia, en el que aquesta vegada sí que vaig col·laborar una mica en el documental, però va ser crec que aquí sí que va ser una aventura teva i de l'Albert Soler. I cap allà a finals de l'any passat em contacta i em diu, és que saps allò que tenia en cap escriure un llibre sobre Bòsnia? Doncs ja tinc el manuscrit, si li vols fer una ullada. I em va enviar tot aquest llibre així en un document, i vaig estar repassant, li havia ficat alguna informació més per a completar i repassar alguna de les, sobretot noms, que tenim aquests noms complicats, l'ortografia una mica diferent a la que estem acostumats aquí, i al final va fer em sento molt honorat, no? de poder presentar aquest llibre aquí, avui, i crec que també coincideixo que és un llibre necessari, perquè la gent que vol la resposta senzilla de què va passar a Bòsnia, aquí no la trobarà. Aquest llibre no trobarà una resposta senzilla, no trobarà blancs i negres, trobarà un munt de grisos que són necessaris si realment volem entendre què va passar i què és el que segueix passant. M'imagino que a totes les guerres, tots els conflictes, mai no hi ha una solució o una explicació molt senzilla i aquests són els dolents, aquests són els bons i ja està. I sobretot m'agrada perquè està dividit en dues parts. Una és els orígens, què va passar abans de la guerra, com es va gestar, com es va justificar, qui va sortir beneficiat, quines eren les forces que estaven allà actuant en la caiguda del règim iugoslau, del règim comunista. I després també cobreix la segona part, que és i què passa ara? O sigui, la guerra ja fa 25 anys que es va aturar sobre el paper, però les conseqüències d'aquella guerra encara estan forjant molt com és Bòsnia ara. O sigui, abans, durant la guerra,
podria dir que era més multicultural que ara, malauradament, perquè la pau de Dayton va configurar un país bàsicament de situació de quasi apartheid entre diferents parts del país. I també em va agradar molt l'última part on explica una mica el tauler d'escacs que s'ha muntat en el territori dels Balcans de diferents potències, perquè aquí sí que miro una mica amb mirada europea, de que aquí va ser un gran error i una oportunitat perduda per a Europa, que no va saber gestionar la guerra d'ex-Iugoslàvia. Va passar a mans dels Estats Units. Els Estats Units va fer solucions que queden molt bé, que l'acord de Dayton realment va ser un acord in extremis que va aturar la guerra però va deixar disfuncional el país. I què passa? Després vam desaparèixer del mapa. Bòsnia-Hercegovina ja no sortia, si no era perquè hi havia o algun aniversari de cascos blaus d'allà, a Mostar, o perquè sortia alguna notícia de fundamentalisme islàmic que començava a sortir, voluntaris cap a Síria i coses d'aquest tipus. Però per què? Perquè l'Occident va deixar Bòsnia de costat, va desaparèixer allà en la forat negra que s'havia convertit als Balcans, però el forat negre va treure altres forces, com Rússia, com Xina, com països àrabs, que ara tenen molt més a dir a Bòsnia, i no només a Bòsnia, sinó també a Croàcia i a Sèrbia i a Kosovo, que no pas Unió Europea i Estats Units. Llavors em va agradar molt aquest apunt, perquè crec que en tot aquest llibre que intenta explicar que no són blancs i negres sinó grisos, doncs hi ha també aquesta dimensió afegida de que potències petites o països petits doncs serveixen una mica de peces en el tauler per a que les grans potències, no? Això sembla que no vàgim aprendre res del segle XIX. Llavors crec que és un llibre necessari i doncs desitjo molta sort i que hi hagi moltes edicions del llibre, i si necessites que el torni a fer una repassada de les següents edicions, aquí em tens. Molt bé. Doncs moltes gràcies a Edin, l'últim que has pres la paraula, i Bernat. Amb l'Edin ara estava pensant quan baixava cap aquí que fa 25 anys també que ens vam conèixer, perquè era l'estiu del 96, doncs ara serem l'estiu del 2021, doncs fa 25 anys. Quart de segle, Un quart de segle, Déu-n'hi-do. Moltes gràcies a tots els que heu vingut avui aquí. La veritat és que no tenia clar que era el primer acte que fèieu després de, així, en públic. Sí, vam fer 2 intents just abans de Sant Jordi, però aquesta ja és oficial. Bueno, encara ens sentim més honorats, no? de poder reestrenar l'espai. Al principi toca donar uns agraïments davant dels que sou aquí a alguna gent, perquè la veritat és que ho vull fer-ho. L'Eloi Emeric, en Miguel Guillén i en David Casals, per impulsar-me a escriure aquest llibre, perquè per mi no ha estat fàcil escriure un llibre jo sol, he necessitat gent que m'impulsés. També l'Ariadna Vázquez, companya de CLAC, que és amb qui hem fet aquest documental que feia referència a l'Edin, l'última cinta des de Bòsnia, que va dirigir l'Albert Soler, i de fet la segona part del llibre, que expliquem la situació d'ara, en part veu de la investigació que hem fet per fer el documental. A l'Edin, com deia, per haver estat el meu referent bosnià des de fa 25 anys, perquè deia, abans de tant en tant m'escriu i em diu, sí, i a dia d'avui segueixo escrivint-li, preguntant-li, escolta'm, aquest detall, o coses que no en tinc amb serbo-croat, perquè encara no n'he pres serbo-croat, algunes coses sí, però no massa, si segueix ajudant-me. En Bernat, que no ens coneixíem de res, li vaig enviar el manuscrit, de seguida em va respondre i em va dir, ho vull fer en català, en castellà, i per mi també va ser una enorme satisfacció, algú que no coneix de res, que valori la feina que has fet. En Manel Vila, que és qui fa el pròleg del llibre. Manel Vila és una mica el factòtum de tot el món de Bòsnia aquí a Catalunya des de fa 25 anys, des del punt de vista de la cooperació. Ara és el director general de cooperació de la Generalitat, a més. I en Plàcid García Planes, que és qui n'ha fet de l'epíleg, que és un periodista que ja ha sigut moltes vegades sobre aquests terrenys, n'ha escrit moltes coses i ha tingut la gentilesa de fer-ne un epíleg literari. És una fotografia molt interessant dels principis de tot. I també la meva família, a l'Àngels, en Magí i en Bru, per aguantar les meves dèries, i com dic a la dedicatòria, i dic molt seriosament, és
gràcies per aguantar el mal humor l'endemà d'escriure de matinada aquell llibre, perquè com que s'ha escrit de matinades vol dir que dormia menys del que hauria necessitat i l'endemà doncs, tenia l'humor que tenia. Una petita confessió que potser ja l'he dit una mica, que jo estic acostumat a fer coses amb nom de CLAC, aquí també hi ha en Manuel i la Georgina de la gent de CLAC, o amb la Maria Coll de Valors, sempre estic sota altres marques col·lectives i no em fa res anar a fer xous al voltant d'això, però és la primera vegada que surto a fer una cosa que només és meva, només amb totes les cometes que ja heu vist que sol tampoc hauria pogut fer. Per tant, em fa una mica de por la situació i m'ho he escrit, cosa que gairebé no faig mai, per no atabalar-me més del compte. També m'ho he escrit perquè no us voldria avorrir, vaig pensar, si tu escrius com a mínim sabràs el que diràs i no t'enrotllaràs d'una forma absurda. Segur que hi ha gent dels que esteu aquí que per generació us interessa el tema de Iugoslàvia, el tema de Bòsnia, tot aquest món el que en deien la petita Iugoslàvia, no? I potser en teniu ganes de parlar, però també hi ha altra gent que sou aquí per 1000 motius, que potser no sou especialment fans d'aquest tema, de manera que he pensat de fer algunes reflexions que puguin interessar també des d'aquí, des de Catalunya, més que els friquis, com deia abans l'Edin del tema. Amb carinyo. Amb carinyo, sí. De fet, quan això de friqui, aquell moment encara no existia, quan ho estaves explicant. Llavors deia que aquest llibre, de fet, té Bòsnia és el seu decorat, els Balcans, però en el fons parla de temes molt més generals que poden ser entesos perfectament per nosaltres aquí i ara. No podria ser... Són temes, perdona, que no podia ser d'una altra manera, són els meus temes, són els temes amb què em sento còmode. Per començar, evidentment, els mitjans de comunicació, el periodisme. El llibre dels mitjans en parlo en dos sentits. Primer, perquè fem una crítica a aquestes versions simplificades dels conflictes internacionals que els mitjans produeixen per fer-nos els més comprensibles. És obvi, no? Però fent-ho els simplifiquen i a vegades empobreixen la nostra mirada perquè acabem sense entendre massa què està passant. Ara, aquests dies ho estava pensant, no? A algú li sembla fàcil explicar què està passant ara a Gaza i a Israel? O sigui, què està passant ben bé? El que veiem per la tele és una cosa, hi ha unes explosions, molt bé, però què està passant i per què està passant? Costa molt això d'entendre i arriba un moment que no ens ho expliquen gaire. O al Marroc, no? Això que acabem de veure ara aquests dies. Què passa? O sigui, quins són els motius profuns que expliquen que veiem tota una sèrie de gent que entra, que surt... Bé, sostinc, i l'altre dia ho dèiem amb l'editor, que les seccions internacionals dels telenotícies, en general, de totes les cadenes, acaben sent una mena de barreja de trets, crits i proclames difícils de situar per fins i tot algú que estigui relativament ben informat, perquè al final és una mena d'entreteniment, no? Pensava, com que aquí, sortosament, no hi ha cotxes bomba ni coses molt espectaculars, les seccions internacionals ens produeixen una mena d'informació, vistosa, no? Sempre està al principi dels informatius, ens ajuda a començar amb allò, has vist allò que ha sortit per la tele, no? Doncs fan una mica aquesta funció, però no ens ajuden a entendre què passa en aquestes realitats, no? Llavors, en el cas de Bòsnia, ho explico al llibre, ens deien que era una guerra entre serbis, croats i musulmans, suposant que això són tres coses molt diferents, que no ho són, i no era així, no era una guerra, almenys al principi, entre aquestes tres suposadament ètnies. Dels mitjans en parlo des d'un altre punt de vista, com a creadors de les narracions, és a dir, no com a relators, no que expliquen el que passa, sinó com a creadors del que es vol que passi. L'exemple de Bòsnia, en això per exemple és molt senzill d'entendre, no? Hi ha qui diu, en el llibre ho expliquem, que la guerra va començar el dia que la direcció del sector serbi de Bòsnia va agafar el repetidor que hi ha a la principal ciutat de la zona sèrbia de Bòsnia, que és Banja Luka, va treure la senyal de la televisió de Sarajevo, la comuna, diguem-ne, i van endollar amb l'emissió de Belgrad, de Sèrbia, que feien un discurs abrandat sobre la gran Sèrbia i que diguem-ne que tot arreu on hi havia un serbi havia de ser Sèrbia i els que no fossin serbis millor que no hi fossin, diguem-ne. Els mitjans de comunicació van ser en aquella guerra i en moltes altres, en aquell moment també a Ruanda, també ens deien la guerra entre Tutsis i Hutus, tampoc és ben bé així. Els mitjans van ser mitjancers, transmissors d'aquest odi entre les diferents ètnies, amb moltes cometes, que és un odi promogut per les elits, ho expliquem en el llibre, per mantenir el seu poder. No ho desenvolupo perquè si no ja us explico el que diu el llibre i he pensat explicar altres coses que no sigui el que expliques al llibre.
Un altre dels meus temes, la política, perquè també va de política aquest llibre, evidentment. Contra el que podria semblar, ho ha dit una mica l'Edin i també en Bernat, en termes de convivència han estat més letals, més mortífers, aquests 25 anys en pau, dels acords de Dayton que van posar fi a la guerra l'any 95, que no pas els d'estricta guerra, perquè durant aquests 25 anys, aquests 5 lustres, s'ha completat aquest ideari nacionalista pel qual realment hi ha 3 bàndols, realment aquests 3 bàndols van a escoles diferents, realment la religiositat ha augmentat i per tant sí que uns són una cosa, els altres una altra, viuen cadascun al seu territori, cada cop viuen menys barrejats, excepte algunes ciutats, per tant és una paradoxa però no? S'ha fet una mala política perquè en comptes de, després de la guerra, doncs, entrar en una dinàmica de convivència, de tolerància, de buscar un punt de trobada comú, doncs ha estat el possible. No? Hi ha allò que diu que la guerra és la continuació de la política amb altres mitjans, doncs aquí podríem parafrasejar-ho però al revés i dir que la política ha estat una mena de continuació de la guerra, del que es perseguia durant la guerra, que és separar aquests 3 pobles. Ja ho he dit 3 vegades això, faig un apunt perquè si no s'entendrà, però una mica la idea que intento explicar és que això dels serbis i croats i musulmans diguem-ne parlen la mateixa llengua, no és que parlin dialectes, no, parlen la mateixa llengua. Mengen el mateix, veuen les mateixes coses, canten els mateixos grups. Quina és la diferència? L'Edina ens ho pot explicar millor. La traçabilitat ètnica que en dic, no? Sí, l'origen religiós de les famílies. Les festes que celebren. Les festes que celebren, o sigui... Però que... Hi ha algunes pròpies, algunes que celebren dels veïns, es celebrava, ara crec que hi ha poc d'això. Perquè la religiositat a Bòsnia de tots aquests grups en realitat és molt baixa, de manera que estem parlant que uns celebren Nadal, com el celebrem aquí, no religiosament, la festa de Nadal, uns altres del Bechram, el que sigui, no? Més folclòric. Més exacte, una visió més folclòrica. Per tant, això de serbis, croats i musulmans, vinc a dir que era una certa entelèquia, el que passa que a banda de repetir-ho i de segregar-ho i de portar-los a escoles diferents i de posar mitjans de comunicació per cadascun diferents i insistir-hi, doncs al final, no? I de ficar-lo a la Constitució. I de posar-ho a la Constitució, exacte, i dir que només poden ser escollits el que sigui d'una d'aquestes comunitats, no? Però que al final això és una construcció, no? Aquest és el tercer tema que volia apuntar, que és una mica això de les identitats, la gestió de les identitats i els fets nacionals, un tema que evidentment no ens és aliè de cap de les maneres, i del qual Bòsnia no és un exemple, perquè diguem-ne la diversitat que tenen allà, és a dir, a veure si m'explico, una cosa és que hi hagin grans diferències entre els diferents pobles, que ja dic que no hi eren o abans, ara potser hi són més, però en tot cas, si hi ha diferències, el que s'ha de fer és gestionar-les, no? Intentar buscar un punt de trobada, però és evident que en allà això no s'ha aconseguit i per tant per això dic que és un mirall en negatiu, no? I en general tot això de les identitats com de fràgil és, com es permeten dècimes de segon encendre espirals que després costen molt de tancar i per tant la necessitat de cuidar els equilibris interns de cada país, de cada nació, de cada estat, de cada conjunt d'estats, digueu-ne com ho vulgueu. De totes maneres, apunto, el llibre no és una crítica al nacionalisme, als fets identitaris, no va per aquí la cosa. Més aviat va de valorar, en la seva justa mesura, els fets nacionals, que hi són i hi han de ser, però alhora la necessitat de gestionar-los de forma endreçada, ordenada, fent política, probablement en el marc dels estats-nació existents, probablement, en alguns casos potser no, i en tot cas sempre respectant les minories que existeixen dintre aquestes realitats nacionals, siguin més o menys feble. Si no ho fas, i a més hi ha moltes armes per mig, i tens una nul·la cultura democràtica, et pot arribar a passar com a Bòsnia, que es va decidir independitzar de Iugoslàvia, però després dintre Bòsnia una part també va dir que es volia independitzar de Bòsnia, i aquí és com, diguem-ne, com la vam tenir armada. En el llibre sí que... Digues. Mai millor dit, sí. No estava fet expressament, això no està escrit. En el llibre sí que qüestiono que les identitats, com segueix passant avui a Bòsnia, vagin per davant dels drets de ciutadania. És a dir, com deia l'Edin, a Bòsnia tu t'has de definir de quin grup ètnic ets, d'aquests suposats grups, però que al final s'han acabat certificant, per molt que parlen la mateixa llengua, mengin el mateix i escoltin la mateixa música. S'han d'identificar entre una d'aquestes 3 opcions en els documents d'identitat també. I per exemple, per ser candidat a les eleccions presidencials, a totes, tu has de dir a quin d'aquests 3 grups, no per quin partit et presentes, això també hi és, evidentment, però abans has de dir de quina adscripció ètnica ets. Per tant, clar, això vol dir que prima els elements identitaris
per sobre dels drets humans, i això doncs, em sembla que és una aberració. També qüestiono, ja ho he dit una mica, la noció d'identitat, és a dir, què és la identitat, com es crea una identitat. A Catalunya ho tenim molt clar, per exemple, no? Una llengua i un sentiment de pertinença, però jo diria, no sé, suposo que estareu d'acord, sobretot la llengua. Però què passa, com en el cas bosnià, si la llengua que parlen és la mateixa? Ah, no, és que allà la diferència és l'adscripció religiosa. Sí, però estem dient que en realitat l'adscripció religiosa era molt baixa i que es celebrava en termes culturals. Llavors, per tant, això les identitats què passa? S'acaba creant, clar, és una mica el que vinc a dir, en aquest cas sí, es va fer un esforç per crear-les, per diferenciar-les, no? Ja acabo. En el llibre, d'alguna manera, també parlo, dic, d'Europa, de com Europa pot ser, vaja, ha de ser, perquè no hi ha més opcions, l'única salvació, entre moltes cometes, per Bòsnia i el conjunt dels territoris dels Balcans, perquè els obligarà, és allò del bastó i la pastanaga, els obligarà a anar assumint una mena d'estàndards europeus, com per exemple això que dèiem, no? Que no s'hagi d'identificar qui vulgui ser candidat a unes eleccions com a membre d'aquests grups ètnics. I si tots aquests estats que van sortir de l'antiga Iugoslàvia finalment s'incorporen a Europa, això és un procés que està, si voleu podem parlar, amb la Teresa Carreras, per exemple, que és experta del tema, està molt aturat, per tant no sembla que hagi de ser que ràpidament puguin incorporar-se, però bé, si això un moment o altre s'aconsegueix, que jo crec que sí que s'aconseguirà, en el fons, diguem-ne que tots aquests pobles tornaran a estar reunificats, igual que estaven a Iugoslàvia, doncs, a una realitat supranacional com aquesta. I deia, de fet, que Europa, clar, en el fons, tot aquest tema de les identitats té una responsabilitat, això no se'n parla mai, jo crec que és un tema que està bé, és a dir, Europa és un club d'estats, no, això ja ho sabem tots, dels 27 estats membres, però dins d'Europa hi ha moltes identitats, com per exemple la nostra, la identitat catalana, no? Doncs Europa d'alguna manera ha de buscar com reconèixer, no? Legalment, i algunes eines que puguin, si no són estats, que puguin tenir alguna mena de reconeixement per anar acomodant totes aquestes realitats nacionals. I ja està, això és el que havia apuntat fins aquí. A partir d'aquí, si ens voleu adreçar alguna pregunta, o a l'Edin, que és un protagonista directe, o en Bernat, que també ho va viure com jo. Endavant.